Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport. Hola a tots i totes, benvinguts a la barra lliure d'opinió, que obrim una setmana més esta vegada i per fi parlem també de futbol. Estaven reclamant-me, he de dir-vos, tenien ganes de vindre els nostres col·laboradors habituals del món del futbol, perquè dius, que sembla que s'hagiu oblidat de nosaltres, però no, la veritat és que no. Tenim moltes ganes també de parlar de futbol un mes després de que acabara la Lliga, i per ahí ja anem a començar. Però primer ens presentem, com sempre, Berna Martínez, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. Un mes. Un mes. Encara tinc jo ganes de parlar de bàsquet, eh? No tinc ganes de futbol, tinc ganes de bàsquet. Però perquè tu sempre has vingut. No, sí, però us han quedat cosetes, no? N'hi ha molt, n'hi ha molt que parlar. Ara parlarem de futbol. En pròxims capítols. Nacho Soler, com estàs? Encantat de tornar. Tenies ganes, mos trobes a faltar. Molt. De fet, la tertúlia que acabem de fer ara ha estat molt bé. Això vol dir que estem amb ganes de futbol. A part, el futbol de Gandia, però... Després veurem si la tertúlia prèvia és millor que la... Espere que no estigui gravat, tot el que hem parlat antes. I Jesús Moratal, com sempre, molt bona vesprada. Què tal, Marc? Què has fet sense nosaltres tot este temps? Pues res, xo al padel. Jo espero que parlem de futbol menys de Vinícius, eh? Parlem de tot menys de Vinícius. No, si no... Pa què? Pa què, no? Sí, perquè això no és futbol, això ja... Això no és futbol. Un mes sense futbol, un mes sense el club de futbol un dia. Pues... No heu llegat tant. A veure, el que estàs comentant, hem parlat sobretot del Gandia, però és de veure que sí que ha hagut futbol regional, acaba preferent, en primera regional també ha hagut prou de partits importants i sobretot l'últim cap de setmana venia perquè es va classificar per això aquesta promoció en Teulada. En Teulada, ara m'ho contarà Jesús. Ara parlarem d'aquest tema, perquè tenim fotos d'arxiu que ens va passar el propi Jesús. Però a mi la notícia és que no hi ha notícia, no? És que no se sap completament res del club de futbol Gandia. Ah, del club de futbol Gandia no se sap res, pràcticament res. Els jugadors no saben res de la directiva. Sí que és de veres que fa dos dies es van reunir els directius. Bueno, el que més mana de tots, Líbero, es va reunir en els entrenadors de la cantera. I, bueno, no, les coses, més o menys va dir el mateix que deia els jugadors de la primera plantilla, que estan esperant a veure si arriben diners i, bueno, que això, no sé si es deu 5 mesos també als entrenadors de la cantera, si no m'enganye. I, bueno, en quant als jugadors del primer equip, cap jugador sap res i veurem al final si decideixen denunciar. Que espere que no, pel bé del club, però bueno, tot no pinta bé, no pinta bé el que està passant. 25 de maig, vull dir, queda un mes, un mes per a que s'acabi completament tot. Es deuen, bueno, es van donar, per a no ser, per a no faltar a la realitat, sí que és de veres que es va ingressar, crec que eren 7.000 i pico euros de la subvenció ordinària de l'Ajuntament de Gandia, i es va repartir de forma equitativa al voltant de 500 euros a cada jugador, per allò que si entra alguna cosa, per almenys donem alguna cosa. Però, ostres, és que queda un mes per a que s'acomplisca el pla de denunciar i d'estar en la deuda saldada i no sembla que n'hi hagi reacció, no? No sé què penseu. La reacció depèn de lo que passi i n'hi ha, crec que, dos panorames, un optimista i un pessimista. Vull dir, fer un equip altra volta competitiu i competir en tercera divisió o seguir... no sé si contemplen el descens o no, però un equip modest de les Afori i demés. A mi m'ha arribat algun rumor, no vaig a dir-lo així perquè els rumors al final acaben... No, sí, ara comentem, no em preocupes. Però aquest rumor li veig sentit en el cas que hagin de fer una plantilla, doncs això, local, abaratir costos i demés, i entenc normal que potser es mereixen per darrere, i demés un rumor d'un possible entrenador, vull dir, no vaig a dir què, però jo crec que igual sí que estan... no fent oficial perquè no saben què va passar, ni poden prometre res, ni poden comprometre-se en res, però jo crec que igual sí que estan... L'entrenador que s'ha quedat a les portes de la Lliga Comunitat. El de Carcaixent? No, el de Lauro. Xesco de Carcaixent. Lauro Teixeira no crec que siga, no. Però sí que és veritat que sembla que falta un poquet de... per el que estàvem parlant, no? De que els jugadors coneguin un poc la situació. Sí que han rebut aquest xicotet pago al voltant de 500 euros, bueno, segons cada un a el que li digueren, però... Però és que la inactivitat pot portar molts problemes dels que ara parlarem. Vosaltres sou conscients perquè heu viscut en altres èpoques, ja no en Gandia, encara que també, sinó en equips,
que és un problema no pagar els jugadors. Sí, un problema no pagar els jugadors, i és un problema que els jugadors no sàpiguen el seu futur. O sigui, molts jugadors ara estan pendents de veure, doncs ara s'obre el mercat altra vegada, no? És a dir, comencen les crides telefòniques, comencen la gent a buscar-se equips, i el Gandia, doncs, aquesta immobilitat pot portar-lo a que, si realment vol fer un equip competitiu, doncs que perga molts efectius dels que pugui tindre, no? Si no, es menja ràpidament. Jo recordo parlar amb algun jugador en altres temporades en la mateixa situació, de dir, te'n vens així a este club i dir, mira, no, m'agradaria, m'encantaria, però com me deuen diners hasta tal dia, no vull ni parlar perquè no es pensen que ja tinc alguna cosa. Entonces, ese dia, a les 12 de la nit, me crides, però això, mira, això m'ho va contar a mi Cristian Castells quan estaven a Alacant, que volguen fitxar pel Tavernes fa dues temporades. I va dir, no, espereu-se a que acabe, perquè a mi si em deuen diners, ja sóc primer i som prou. Entonces, jo crec que és el panorama un poc de que es deuen de deixar de voler per clubs, però evidentment no volen xafar res per no, claro, pa no comprometre's. Perquè és que si es comprometen un altre, ahí entren les quites. O sea, ja els diuen, bueno, pues si tu vols anar-te'n, ahí te llevo, mos perdones això, mos perdones això. Igual que va passar futbol, en Javi claro, no volen perdre aquests diners, claro. Pues la gent que tinga fitxa pa més temporades, no? Igual tenen pa dos o tres temporades la fitxa, si renoven automàticament, claro, és que és complicat. Ahí n'hi ha un que sí que ja ho té clar, que ho vam mencionar la setmana passada, és Víctor Sánchez, que ja ha fitxat pel Ribarracho, si no recordo mal. En Lliga Comunitat, un projecte, per cert, que ahir o després ahir van anunciar també a Cata, el porter que va estar en el Club de Futbol Gandia al final de la temporada passada. I entrenador aquí tiene, el Ribarracho. Ahí ja me pillas. Pensava que ho dius. No. Ho sabies. Ahí està sempre Isidro, en el Ribarracho. És que vaig voler buscar-ho, però no ho vaig trobar. És que fa olor a Adrián Ferrandis, no? A lo millor, no ho sé. Tots els fitxatges són el mateix que va voler portar així a Gandia. No ho sé. Oh, no. Com ho era? Ahí Berta Martínez. Ahí estat un xic molts anys. Almenys 7 o 8 anys, segur. Viu en Isidro, en el Ribarracho. Cert és que Adrià Ferrandis, quan hem parlat en ell alguna vegada, tant així a Telesafor com en Ser Deportivos, ell, l'aspiració és, com a mínim, estar en tercera. Entonces, baixar a Lliga Comunitat, a no ser que no li quedara una altra, crec que a priori no ho contemplava. Ara bé, cert és també que potser li han fet un projecte, com sembla que és el del Ribarracho, que és un projecte per a pujar a tercera esta temporada i inclús continuar mirant cap avant. A veure, la Lliga Comunitat enguany ha de ser un poc més competitiva que el que ha sigut preferent aquest any. Dic jo, serà com una tercera més fluixeta. Jo és que no ho veig, hasta que no vega realment el nivell, no sé com va funcionar. Això és una xarlota, això no... Sí, jo no ho sé. Nacho Soler diu... Anem a posar un retol. Nacho Soler diu que això és una xarlota. No, perquè si estan els equips, els tres millors de cada grup, jo veig que són equips que poden competir o estar en tercera tranquil·la. Com els tres millors de cada grup? Els vuit millors de cada grup. Exacte, perdona, però sí, perdó. Els vuit millors de cada grup i els tres de dalt també. Bueno, si és que no puixen, clar. Clar, que jo penso que això és un bon grup, o sigui, seran bons grups en la Lliga. Per supost, i si en compte de dos en feren uno, com en tercera seria millor, i si feren dos comunitats seria millor. El que passa és que els recursos a nivell regional són limitadíssims. Vull dir, així la gent, en segon regional, costa agarrar el cotxe per anar a la Marina i gasolina, i els xavals no cobren. Vull dir... Jo ho veig prou cafrà, vull dir, agarrar el cotxe i anar-te a Orihuela i perdre tot el diumenge, molts jugadors diran, sí, home, jo me quedo així que estic a costa de casa. Però bueno, clar que millorarà el nivell, per suport. Al final els clubs que han entrat han lluitat per estar allí. Sí, perquè deportivament... Sí, deportivament, però... I ho han celebrat, i ben celebrat. Sí, però encara no saben el que és. El Tavernes és anar més junt. A mi em va sorprendre de dir, no vaig dir que negativament, però sí em va sorprendre molt, que celebraren l'accés a Lliga Comunitat com si fos el gran objectiu de la temporada, quan evidentment el gran objectiu de la temporada era estar entre tres primers. Evidentment el que és excepció. Però va passar en Xavi igual, Xavi ha celebrat com si haguessin guanyat la Lliga i s'han clavat entre vuit primers. Bueno, pues un objetivo que cuando ya no puedes conseguir el primer, pues los objetivos han de ser flexibles, pues el segundo es clavarse ahí. Sabías que ha hecho una gran remontada, estaba muy fuera y arribat ahí, y sí que creo que estaba al camp play y todo. Sí. Y Tavernes es totalmente falso, el objetivo era tres primers, lo que pasa que lo posaren porque...
Pero no como objetivo de temporada, es lo que tocaba posar y ya está. Está sentint un poco obligado, ¿no? Ya tenen nou entrenador, per cert. Sí, ara, sí, ara sí. Comentarem Tomaca, també. No? Tomaca, Tomaca, Tomaca deixa l'Oliva per arribar a Tavernes i Tatín, que estava sense equip, no? Tinc entès, entra, entra en l'Oliva. Un gran amic de Nacho, evidentment. El segon, el teu successor, el segon millor amic que tinc. El teu successor, no? En el Rafael Cofer va ser ell, no? Sí, va estar en mi, de segon entrenador, i vaig anar jo, va quedar ell de primer. I l'alumne supera el maestro. És clar, home, això és fàcil. Però bueno, no sé, a mi em fa... Perquè hi ha una cosa que he de deixar clara i és que, jo ho comentava, no? Si el club de futbol Gandia deixa de pagar, diu, mira, pues temporada en blanco para todos, para jugadores, es denuncia. I posem-nos en la hipotètica de que es pogués inclús descendre de categoria, els problemes no queden ahí. Vull dir, mentre tinguen un deute, és que tampoc podran inscriure jugadors ja. En la propera temporada. Vull dir, és que el problema és molt més gros. Ni entrenador, si no liquida un entrenador. Clar. El problema és més gros del que a priori sembla. No té que veure la categoria nacional, la categoria autonòmica. Vull dir, si baixen, igual aquest deute es congela i poden tirar. I es queda sols en la tercera. Però va un poc per ahí també, ja va passar l'altra volta. Va passar en tercera divisió, que no podien pujar a nivell, no podien passar de tercera perquè era de Lliga Nacional, hasta, que van, hasta que van resoldre el deute que tenien pel cas Muiño, si no recordo mal. Eso es, eso es. I, però bueno, podrien baixar però no podrien pujar, perquè el deute estaria ahí, entonces no ten massa sentit. Jo crec que sí que es quedaran. Al final, igual, negociant, d'alguna manera, la federació tampoc li interessa si descens, no? Vull dir, entonces, jo crec que poden arribar a un acord. I més en tots els líos que han hagut ja de l'ampliació de la competició, no sé si heu estat al compte, no? Que la tercera passa de tindre 16 equips a tindre 18. Hi ha hagut un lío perquè els equips de tercera que han baixat, el Jove, el Silla i l'Hèrcules, però sobretot el Jove i el Silla, sembla que volen aquestes dues places extra que dona la federació, però per l'altra banda diuen que els que s'han guanyat aquestes places realment són els equips de preferent. Les places que queden vacants mai les ocupa un equip que ha baixat, sempre les ocupa un equip que ha de pujar. Doncs pues el Jove ja l'altre dia, sense anar més lluny, esta mateixa setmana, dilluns o dimarts, ja estava celebrant les seves xarxes, somos de forma oficiosa equip de tercera la pròxima temporada, quan ha baixat. Un equip que baixa categoria esportivament no van a premiar-lo, hem comentat la categoria, premiaran a uno que s'ha quedat a les portes de pujar. De tot això està inclús en reglament, vull dir... És que no, però és que n'hi ha, hi ha un lío... Entre Federació Valenciana i Espanyola. N'hi ha un lío de por i sembla que va passar el que no havia de passar. I és que es queda el Jove i el Silla. I això seria, jo crec que, lamentable per a la situació, perquè n'hi ha equips, l'Ontinyent 1931, sense anar més lluny, el millor equip de tota la preferent, pràcticament no ha perdut ningú partit, llevat de aquestes últimes jornades que ja s'ha deixat un poc portar, i que... posem-nos que perdrà l'eliminatòria de play-off d'ascens i no pujarà perquè el Jove es queda, o el Silla, que han baixat esportivament, no té ni cap ni peus. No té raó de ser. L'Ontinyent, jo crec que encara que no guanya la promoció, pujarà. La teva xifra mateixa, crec que algú de segona no havia baixat o alguna cosa així, i és el millor, jo crec que pujarà. I això seria molt estrany, el del Silla i el Jove. Per cert, que ja n'hi ha... Estava mirant tot just ara. Ja n'hi ha enfrontaments de play-off d'ascens a tercera, ara parlarem. L'Olleria, que és el que potser més prou tenim per allò que estan els nostres, contra Borriana. Mira, avui estava parlant jo amb el Roberto, que és el segon entrenador en companyia de José Jaime, i li he dit, pues tocarà el Buñol. I diu, el president diu que el Borriana. Buñol l'anuncia bé. El president volia la Borriana, no sabia per què, i no sé. La veritat que dels tres jo el més incòmodo que veia era la Nucía, que corren molt, són molt joves, camp gran... La Nucía és complicada, és complicada. Els altres dos són més... Bueno. Bueno, què passarà, pues? Què penseu que passarà? Si imagineu-vos que sou vosaltres... Anem a posar hipòtesis, encara que semblen que cada vegada són menys possibles. Però imagineu-vos que sou vosaltres Liberopadre. Vale? Sou Liberopadre ara mateix. Liberopadre i el seu equip. Però tots en una mateixa persona. I arriba una persona i vos diu, mira, jo no vaig a donar-te un euro, però vaig a pagar tot el deute que tu tens, sales per la porta grande i me quedo con el equipo. Què faríeu? Acceptar. A més, jo n'hi ha que saber en quina situació està ell, o quina necessitat té, o quina situació econòmica està, no? Però jo què sé, jo crec que és una bona eixida. És una bona eixida. Jo no hi ha cap dubte. Ell ha tingut molt d'èxit en el futbol, ha sigut representant, ha tingut tal, i en guanyar ha sigut això un hàndicap molt gran per a ell, i jo crec que li doldrà molt, perquè ha apostat molt per el Gandia, però jo crec que se n'hi seria segur.
Això costa moltíssim alçar-ho. I el problema és la pròxima temporada, perquè si aquesta temporada no es troba diners, quin projecte fas? Estàvem parlant, no? Jo crec que es pot dir, perquè el rumor és Vox Populi, ho ha dit ja pràcticament inclús Berna, un entrenador tipo, no diguen que siga ell, però tipo Alberto Gregori, o José Jaime, sense anar més lluny, no? Però encara que el rumor era sobre Alberto Gregori. Si vas a per aquest tipus d'entrenador, és perquè vas a fer un equip a priori, pues en gent de la casa, pues entenc que Òscar Bertó ja va dir que passarà el que passarà, volia quedar-se en el club de futbol Gandia, el quedaràs, encara que veurem què passa, el quedaràs en gent de la casa, tipo, bueno, pues no sé ara mateixa, però jugador, gent propera i que a priori no et costa molts diners. Amb eixe projecte, on anem? Perquè la següent pregunta és, la gent propera vol quedar-se sabent... Ah, bueno, és un altre tema. Però... Jo sé de molts que tenen ofertes i no s'ho volen pensar. La gent propera vol quedar-se. Això és un problema també greu després de veure aquest any, que s'han sentit, o sea, un poc enganyats, i a lo millor si... Tenen que vindre les coses molt clares. O sea, Líbero i tota la seua... i companyia, Líbero i companyia tenen que vindre les coses molt clares, i si volen quedar-se en la gent de casa i fer un grupet, pues, perquè bueno, en la gent de casa tu pots mantenir la categoria perfectament. Jo crec que n'hi ha nivell en la Safor que pot mantenir la categoria. No el dic que facis promoció, perquè això és complicadíssim, però mantenir la categoria, per què no? Pues has d'anar a la gent de casa si vols que es quede de cara i dient tot el que hi ha, perquè si no, no van acceptar pràcticament ningú. Jo el que crec que n'hi ha que fer és que és un projecte real, i objetivar-lo real, o sigui, l'objectiu ha de ser real. És a dir, si vas a fer un equip de casa, no has de vendre històries rares, pues saps que vas a patir i que vas a intentar salvar la categoria i que si la salves serà tot un èxit. Pues sí que n'hi ha que vendre això, no vas potser que vendre res més, no? I si fos, i per el que diu Berna, que n'hi ha gent que té ofertes, uno quan té ofertes reals i està en la situació que passa de la Gandia, jo soc jugador i tinc ofertes, jo agarro els trastos i me'n vaig. No m'espere a veure el Gandia, perquè sé com està, en quina situació. Però tampoc te'n pots anar per el que parlàvem, per els diners. Has de signar per a que deixin anar-te. Però bueno, però vas a cobrar-los? Estàs segur? A priori se suposa que sí. Si no és d'un, és d'altre. Si no és del club, és d'altre. Si tens un contrat. Si no tens contrat, no. Però si no tens contrat, no vas a cobrar res. Berna, estàs enfocant en els jugadors que n'hi ha ara en el Gandia. Els 5 o 6 de casa que n'hi ha, si renoven o no renoven. Però jo crec que n'hi ha molts més jugadors a la Safor. No, parle de tots. Parle, per exemple... Però un jugador... Perdona el tall. D'anar un jugador punter de la Font, en preferent o comunitat o com el que siga, primera ref. Primera ref no, primera... Primera federació. Primera federació. Ja molt liem, ja. Jugar en primera federació o en tercera. Doncs anirà a tercera, amb els mateixos preus i ja està. I jo crec que sí que estan esperant pel que estan... Víctor, que l'han contratat des de Riba-roja, és de la temporada passada. Per tant, jo entenc que tindrà el millor per 2 anys i té la capacitat com per dir, bueno, jo denuncio o no denuncio, jo acabo contrat. A més, els altres han d'esperar-se. A més, seria per renovar això a Gorxa, a Salva Martí, a Bertó, als de casa, intentar apostar per ells i després prenar-ho a la gent de la Safor, que jo crec que en aquest cas, Alberto Gregori o algun entrenador local sí que podia fer-ho i en un pressupost, evidentment, menor i de més. I l'objectiu, evidentment, una transició per mantenir la categoria, no anem a pensar en altres coses. Això és el millor que s'havia fet aquest any. Jo crec que això és en plan que no podem solucionar-ho. Si Libero Pari ho soluciona, negocia, trau d'ací d'allà, que té capacitat per fer-ho, doncs entonces parlem d'una altra cosa. Però jo crec que ara mateix ho veig així. També n'hi ha jugadors que estan dient, jo no he pensat sols en els que estan en el Gandia, jo he pensat en Nico, en Pantoja, en els germans també Escrivà que estan en Olleria. O sigui, n'hi ha molts jugadors que han donat la talla i poden estar perfectament competint o jugant en tercera. Sí, sí, sí. Però això van a voler, perquè jo d'ahir conec a dos que es van rebutjar fa menys de 9 mesos. Ja, però... Sí, però això no. I també pot ser que l'any que ve sigui en tercera, però en l'Olleria. Vull dir, és que ahir n'hi ha molt de... Bueno, sí, també pot ser que pugen i es queden en l'Olleria. Recuperar a Nico, potser, no ho sé, és complicat perquè ha de tornar, però ja t'ho dic, crec que n'hi ha... I també va, doncs això, l'entrenador que estiga, si li agrada a Nico, si no li agrada a Nico, o si a Nico li agrada l'entrenador que està. Això va en funció primer. Jo crec que les cases es fan per els fonaments i el primer que n'hi ha que fer és liquidar això, i si es consiga, i després... plantejar la pròxima temporada en un entrenador local, com digueu vosaltres, però clar, no pots anar a començar a fer la casa per la teula, penso jo, primer s'ha de fer bé les coses. Jo crec que comencen a parlar quan acaben totes les eliminatòries
d'ascens a tercera. Jo crec que ahí començarà ja a moure's un poc. Hi ha futbolistes que, hasta que no acaben les eliminatòries, clar, no volen també, perquè i si este puja i me crida, o si este no volen comprometre en ningú hasta que no acaben les eliminatòries. Passa però és el típic, parles amb algú, diu, bueno, tinc aquesta opció, si no anava, o tal, entonces tu ja ho saps, menja molt, és molt llarg això també. Vosaltres que heu estat molt clavats dins dels clubs en aquestes èpoques, no teniu també l'aixa por de dir, ostres, que, i si no parle ja, potser me'l furten, i este el buic. No sé, pregunte. Però si en futbolistes estàs parlant contínuament, o sea, acaba la temporada, mitat temporada, o sea, quan hi ha alguno que és, i tu, el veus, i l'any que viene, què haces? Van, fas la foto, dones la mà, i els demás se m'han que... O sea, que no comença la lliga i has presentat l'acte ja, ja no de la ficha. La ficha. Ja. Així n'hi ha hagut futbolistes que venien i per l'autopista han agarrat una trisida i ja, sí? No t'ha firmat un altre puesto. Sí. No és mentira, no és mentira, eh? És veritat. Venia de camí i va parar en Dénia i s'entenia antes de venir a la Gandia. I no arribar i dir, vale, no? Sí, això ha passat així en Gandia, en l'època de segona vez. Sí. Això sembla supercuriós. Sí, vinc de camí i està de camí, però no arriba, no, que parat en tenia. M'han tocat en tenia parat. He agafat una parada antes, sí. Lo de la vostra. I ja estava a punt de firmar, o sea que... Bueno, jo, lo que siga, però... Aquestes coses que passen, eh? S'havia començat un gran projecte, estava l'equip en categoria nacional, estava creixent algo, s'han xutat els clubs, jo crec que seria una pena que tornara a trobar tot això darrere. I que d'alguna forma o altra mantingués la categoria i tornaria la il·lusió un poc a la ciutat. Heu vist el que ha passat en el Benidorm, no? De David Villa, que ara acaba de fusionar. No vos recorda com una barbaritat el club de futbol Gandia i l'entrada de l'Ibroparri? Sí, el que passa que... És David Villa. I a banda d'això ha sigut molt més ràpid que tot el que ha passat en Gandia. Han estat molts anys per arribar a aquesta situació i allí sembla que... menys, no sé si tant de temps, però jo crec que porta menys temps, s'ha fusionat. Allí jo crec que va ser molt més fàcil. Si Libero va fer una feina molt important. O no, el treball, jo crec que... I hi ha una cosa que jo crec que s'ha de quedar molt clara, i és que la gestió de Libero esta temporada, Libero i tot el seu equip. Evidentment, quan parlem de Libero, parlem de l'equip, que no n'hi ha que focalitzar el millor en una única persona. Però la gestió de Libero esta temporada ha sigut nefasta, jo crec que ningú pot estar en desacord en això, però tampoc pot estar completament ningú en desacord en la feina prèvia, com bé has dit tu abans. Ell ha fet unes temporades, ha fet un treball molt important per unificar el futbol. Em sembla quasi més important el treball fet per unificar el futbol que per pujar el club de futbol Gandia a tercera divisió. Quasi m'atrevisc a dir això, perquè després al final una vegada unificat, pues, d'una forma o una altra, pues, jo crec que haguera acabat arribant l'èxit esportiu. Però la unificació, que per a mi és el gran èxit de Libero Parry, estarà escrit en lletres d'or en els llibres d'història del club de futbol Gandia. Sí. Això no té que canviar completament això, ningú. No, segur que no. No, sí. Jo crec que pense... O sea, tots hem de pensar que Libero ha fet un treball grandíssim per al futbol en Gandia. O sea, les traves que n'hi haven i posaven els altres clubs o un altre club a la fusió aquesta era impossible de pensar i ho feien. I al final Libero, o sea, va vindre en una proposta o en diners per davant o el que siga i ho ha aconseguit. Estem superagraïts. Jo ho parlo ara com a aficionat al club de futbol Gandia. Estem superagraïts. Sí que és de veres que enguany, pues, ha donat la situació aquesta del tema econòmic, perquè ja el dic que esportivament més l'equip no ha pogut fer. O sea, se te'n van els dos millors pràcticament, o el millor i un altre que era bo, que no comptava molt, però que era bo. I pues quasi estàs a punt d'ascendre, bueno, de fer la promoció. O sea, futbolísticament bé, però sé que de veres que... Jo penso que, i crec que ho han dit diverses vegades, ha sigut una planificació excessivament optimista. Sí. Penso que excessivament arriscada, no? Per ser el massa ràpid. Sí, per ser el primer any en aquesta categoria. Jo crec que han necessitat un any de transició, Han volgut pujar el segon graó abans de pujar el primer i ho han pagat. Jo lo de les lletres d'or ho deia també perquè en l'hipotètic cas de que sí que hi haguera una oferta en firme sobre la taula per a quedar-se el club i l'eixida de l'equip de Libero, jo tinc també un poc la sensació que pot ser que tinguem que ells sentin que si se'n van per la porta de darrere per la mala temporada, i jo crec que és molt important recordar tot el que s'ha fet. Ara, que si se n'anaren i entrar en un altre grup, mai sabrem què passaria o què passarà,
però que ells sempre estaran en aquests llibres d'història i sempre se'ls recordarà com les persones que van unificar el futbol i van tornar la competició nacional a la ciutat de Ronda. I la il·lusió, perquè ha retornat un poc la il·lusió. Això part també em sembla important dir-ho, l'atletisme, Nacho. No, que jo crec que se n'eixiria en seguida, perquè du molt de temps intentant traure-ho i no aconseguir pagar lo justet, vull dir, és dificilíssim, és que jo ho veig quasi impossible. De totes maneres, per anar tancant un poc el tema, perquè tinc ganes d'escoltar a Jesús, que ahir parlarem pel WhatsApp i tal, i crec que jo sóc un enamorat del futbol, quan parleu de la Banyosa, del futbol amateur, un equip que a mi ja dins desaparegut, ara torna, hi un paral·lelisme, no sé, m'agradaria que ens contara Jesús de veres. Però espera, anem a posar, abans d'això, a veure si ens podem posar unes imatges... Però bueno, volia acabar, bueno... Però... Ah, però ja havies acabat? Sí, sí. Havies acabat, no? Perdona, no sé si t'ha tallat, no? Bueno, pues mira, ahí, el del dalt a la dreta, el penúltim, el del segon de la dreta, ha canviat, evidentment, de Jesús Moratal. El millor camp de les Afores. Sí, la Banyosa era un camp complicat. Ahir pergueren algun partit allí, no? Alguns se pergueren, però era molt complicat. Així... Jo he vist en aquest camp arribar a Alfonso Rus en un Ferrari. Sí? Ahir, en un Ferrari roig. Ahir venia i jo va dir que te guanyi que no tenia... No sap on està. Ara quan passa el carrer muntanya. No sap on està. No cabia pel carrer. Per què estem tragant aquestes imatges? Anem a contar-ho. Què va passar aquest any i quin és el paral·lelisme en aquesta temporada? Jesús. Res, pues el paral·lelisme és que el darrer ascens, crec que és el darrer ascens del Beniopa, va ser a Preferent i va ser justament contra el Teulada, i que és contra el que juga la promoció d'ascens. És cert que aquest ascens va ser a Preferent. El mira, ahí està, perdona, l'escut de fons. De Teulada, sí, de Teulada. És en la porta del camp de Teulada, després del partit. Ahir nosaltres estàvem a guanyar i l'alfàs del Pi necessitava pedre, no depenien de nosaltres. L'alfàs del Pi va pedre en casa i nosaltres vam guanyar 1-0, gol de penalti d'Ivan Vidal, de Panenka, no t'ho perdes, eh? De Panenka, i amunt li va dir al porter. D'Ivan Vidal? Ivan Vidal, sí, no el porter, sinó un altre Ivan Vidal, que va estar al València, de jovenet i tal. Davantera i... Molt bon jugador, un dels millors futbolistes que he tingut jo. Jo recordo, jo anava a veure tots els partits del Beniopa. Anava a dir que tu ahir quina edat tindries, 2000, tu series molt jovenet, no? Tenia 7-8 anys. Sí, doncs aquest futbolista, ell li va dir, perquè el porter era Saixo, José Saixo, que és d'ací de la Safor i estava en el Teulà, i li va dir, si hi ha un penalti te lo voy a tirar de Panenka. Li va dir, sí, sí. I al final de la primera part li fan penalti a Pepe Castillo, crec que va ser. Bon joc. I jo li dic, i veig a Ivan que agarra el baló, i li dic a tots, que no tiri Ivan, que no tiri Ivan, per favor, que no tiri Ivan, per favor. Vas començar a pegar colzades com feia ell, agarra el baló, el planta allí, l'enxufa de Panenka. De Panenka, ja. Així no va ser, sí. I no res, i vam guanyar, va perdre l'alfa del Pi i vam pujar. I vau pujar a la Preferent del moment, l'any 2000, 2001. A la Preferent, perquè estava a l'Olímpic de Xàtiva, Alfonso Ruiz de president. Vas quedar un any més. Sí, vaig quedar un any més, sí. Eixe any vaig tindre un problema de salut i no vaig acabar la temporada. I després l'any següent va ser quan vaig firmar en Oliva. En Preferent també, i van pujar a la tercera. Ostres, quins records, no? I m'encanta aquest paral·lelisme, que este dissabte, recordem, a les 6:30 en el Reis de Corella jugarà el Beniopa contra, ara es diu Futbol Base Teulada Moraira. Antes era Club Deportivo Teulada, i ara és Futbol Base Teulada Moraira. Aquí estava Bodí, el que és fisio ara del Gandia, el tenia allà de l'esquerra, estava Toni Sol de Vila. Germà del nostre company cap d'informatiu de Radio Gandia. Pues el germà, Dani Bodí, Toni Sol de Vila, Pablo Martí, Ivan Ferrer, Alberto... Bueno, no sé, me'n deixaria, te diria tots un a un i algú me'n deixaria, però un equip que van passar... A banda de categoria van fer una temporada que van passar molt bé, me'l van divertir moltíssim. Pràcticament una família, no sé si ho heu vist, entonces aficionat. I com bé deies, Nacho, un equip que en lloc de desaparèixer quan les coses anaven molt mal, manté una pedrera, però lleva el primer equip. I quan pot aconseguir tornar a eixir de la zona baixa, torna a posar un primer equip, passa 2 anys i el tercer està a punt de pujar a primera, veurem què passa este cap de setmana i el que ve, no? Però a primera regional. Ostres, que història també, no? Per a un club, deixar de tindre primer equip, quedar-se a les aixina, tornar a recuperar, començar en Rafa Gomar, estar Guijarro, si no recordo mal, la temporada passada va començar també en este primer equip, després Joano, un de les persones també que ha estat tota la vida en la barriada i que ara és la pròpia gent del barri... Del poble. Del poble? Vols que dir del poble? Depèn.
independentistes. De l'antic poble, actual barriada, traguent les castanyes del foc, no? A un equip històric com és el Beniapa. Ostres, és que ha passat una situació molt... Es queden sense el camp. La Banyosa era un terreny de propietat privada, que la va cedir al Beniapa mentre existira, i després aquests terrenys, no sé si es venen o no sé quina història, però bueno, es queda un equip de futbol que es queda sense camp de futbol, pues la tendència és a desaparèixer, claro. Pues es reubiquen ahí en el Roig de Corella, han patit moltíssim. Jo recorde sempre el tercer equip del Roig de Corella, sempre l'últim, sempre el que no volia l'UE, el Gandia, el Gandia anava ahí, ahí aguantant. Crec que va fer un amateur un parell d'anys i tornar a desaparèixer, no? I ara, pues bueno, jo m'alegre per la gent d'allí, no? Que tinc molts amics, el primer és Joano, però perquè el futbol amateur, local, el que costa de veritat, pues un èxit també. Ha sigut una temporada també duríssima, s'han classificat 1-0 en l'últim partit, patint, i jo m'alegraria molt. I m'alegra també que el seu partit sigui en Teulada, perquè no m'agrada el Roig de Corella per una promoció, no es veu bé el futbol allí, no estic còmode. Anem a veure què passa. Després d'ahir vaig entrevistar el president, Salva Climent, en Ser Deportivos, i ens deia que el dilluns, si no recordo mal, havia entret per la vesprada, i quan van eixir el rival, van traure la promoció, o sigui, la imatge està en xarxes, i que en qüestió d'hora o dues hores hi havia 200 entrades reservades, perquè fins al dimarts no obrien les oficines. Llavors hi havia 200 entrades reservades, ja s'havien acabat les samarretes de promoció que volien regalar les 200 primeres i que han hagut de fer 150 samarretes més per a això. Jo vull dir, crec que vaig veure bé les samarretes de promoció, que és una crítica que... Constructiva. Però va. Que per davant i per darrere estiguen en valencià, no estiguen en valencià i en castellà, que crec que estava en valencià i en castellà, almenys en la imatge que vaig veure. Però almenys en castellà tot o en valencià, però bueno, millor en valencià. És l'únic que volia dir. Després miraré, perquè a lo millor tens que tallar això, perquè... A lo millor tens que tallar això, però... Jo crec que això aniu llitxent, van de groc i ja està, no? Pues la verdad es que es una alegría y el problema de todo, sí, el problema de todo es que van a chuarse toda la temporada a un partido, a dos partidos en este caso eliminatorias. Ese es el problema de estas promociones. Son muy bonitas si les guañes, pero si no... Están un poco nerviosos. Ya me es normal. Yo, vais vore, me van contar que el penúltim entrene van eixir un poc i estava l'ambient caldeado. Però és normal, és normal. Ploguent a març com estava ploguent el dimarts. Però és normal, estàs xuant-ho tot. Jo crec que això és el bo, que estàs dins del que estàs xuant. El que passa és que no hi ha que fer res que no hagi fet en tota la temporada. No hi ha que... Això és el meu punt de vista. No hi ha que fer. I continuar, entrenar normal. Si entrenaves tres dies, si l'últim divendres el dedicaves per sopar, pots anar-te a sopar... Van a fer alguna cosa diferent. Entrenaven dos dies i van a entrenar tres. Pues malament. I més ara al final, que estan un poc saturats. I a mi m'he seleccionat un futbolista entrenant penaltis. Ostres! Juanjo Vilamayor en Oliva, en la promoció d'ascens contra... que van pujar, per cert, contra el Saguntí. Anem a tirar penaltis, perquè es pot donar la possibilitat, així van guanyar 1-0, es pot donar la possibilitat dels penals. I entrenant els penaltis, l'assistent d'entrenament xuta i li pega un tiro i no va poder jugar el partit. Sí, o sea que dius, ostres, no anem a fer res diferent, anem a no calfar molt el cap, perquè el que té que ser serà i ja està. Que partit més dur, per cert, havies fet menció d'ell, el partit contra el Benirredrà el cap de setmana passat. Ostres, em consta que van patir molt, que Santos... no volia perdre tampoc. I clar, normal, no volia perdre. I que n'hi havia més una motivació extra per allà clavada. N'hi havia una motivació extra, però a mi em costa que... Per part del Berger, que tampoc va ser un partit tan tens, em costa a mi. Que tampoc teníem massa ganes de sang. Jo crec que també estic en Nacho. Sí que hi havia intenció prèvia. A mi el que em consta és que... Però jo crec que... El que no va voler Santos és premiar amb este partit els que portaven setmanes sense anar i que casualitats de la vida, en este que podia haver algun premi, van aparèixer com a setes, com a bolets en els entrenaments en l'última setmana. La gent que t'ha complit tota la temporada és el que ha de jugar aquest partit, normal.
Jo crec que estava, el Vinicius estava en un compromís de cuidado, volia anar allà a fer el que tocava, però en el fons jo crec que no volia tampoc clavar-se en líos i demés. Jo tenia allà un corresponsal, un bon amic, un infiltrat, i em va dir, hòstia, faltava un poc de salsa, volia jo voler deixar tensió, i hòstia, no sé, o tal, no, però... Jo també tenia algun per ahí que no vaig poder estar en el partit i només em va voler empatir, Bernat. No, no anaven a partir. Partir en 1-0 i plantar encara. Sí, vas a partir perquè potser no entra la piloteta, però que no... Però que no és el partit de dir, vaig a fotre i de tal, i t'apriete i tal. Però bueno. Que si pots passar. Que en 0-0, que en 0-0 no passava. En 0-0 no passava, no, no. Es clavava el Berger que havia guanyat. Per cert, i en això acabem que mos passem de temps. Que mal fet està per part de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana no igualar els horaris en un partit tan clau com era eixe. Això és una vergonya. Això no pot ser. Que no té ni cap ni peus que jugui el Berger a les 5 sense pressió i el Benioff a les 7, més o menys. La primera volta que ho sento això, jo no ho entenc. I no sé quin és el motiu. És molt heavy, no? És beneficiar moltíssim al Berger, jo crec. Així no passen del tema els que manen la Federació. Del futbol més modest, no? No, jo no ho entenc, no m'ho he preguntat, però això jo no ho he vist en la vida, ni en cadetes. Que per cert, el Berger li va guanyar el Deimus, que Llorenç... Un penal no pitat pot ser al final, pot ser que hi haguera per aquí també, no? Però puc dir que Llorenç no continua la temporada següent del Deimus. Bueno, pues parlarem amb ell. Nacho Soler continua en el Xeraco. Nacho Soler i Toti han renovat en el Xeraco. Continueu una temporada més. I més val que puja el Benioba, perquè l'any que ve n'ha pujat el Moat. Què ha fet? T'has renovat tu? T'has autorrenovat. Tu vas arribar ahir l'últim partit i vas dir la setmana que ve, no sé, l'any que ve estem així una altra vegada. En dos mesos... Dos cinc anys. Cinc anys. Firmat en contracte. Com està Edu, per cert, Edu Revert? Edu molt bé. Estava tranquil. Va tomar que, no? Va tomar que... Ara va tomar que a Tavernes. Sí. Està content, està tranquil. Bueno, content no crec, però tranquil. Edu està bé, té ganes d'entrenar i entrenarà. Ahí ho deixe. Ahí ho deixe? Ahí ho deixe. Encara no té res clar, però... Però hi ha hagut contactes? M'estava apretant i no puc dir-ho perquè és amic meu, però... Això que sí. Diu que té cosetes, però que no s'ha compromès encara. Vale, perfecte. Pues, igual que Alberto Gregori en La Font. Que també vull dir que n'hi ha contactes, però no s'ha comprovat encara. Esta setmana, ni Toni Peiró ni el seu segon entrenador. Jesús Moratal no té res. Jesús Moratal no té res. No renova. No renova. No renova tampoc. Jo donaré notícies la setmana que ve. Crec que ho han dit antes, però bueno, Tatina l'Oliva, fitxatge per mi estel·lar, perquè per mi és un escàndal d'entrenador i per fi un club confia en gent jove, en ganes, en projecció i... I de veres que felicita l'Oliva per el fitxatge del meu amic Tatín. Bon tio, Tatín, jo la tinc de jugador bon gran. Pues sí, bons tios com tots ells que estan avui amb nosaltres. Moltíssimes gràcies a tots, és que mos quedem sense temps. Gràcies Nacho, gràcies Jesús, gràcies Berna. I gràcies a vostès per aguantar tot això, que cada setmana és més d'estarifo, però que ens encanta estar així amb vosaltres. Fins demà.